dia, en despertar-se, el ruc va dir: vull aprendre de llegir. Si els savis, per ser savis, fan això, també vull ser savi jo. El mestre li va dir: molt ben pensat, n'aprendràs si ets aplicant. Aquesta que t'hi veus i que és talment la teulada d'un convent és la primera lletra i es diu A. Digues A per començar. El ruc obrí una boca de 3 pams i engelà un parell de grans. El mestre, satisfet, va dir: bé va, dius perfectament la A. Ui! El ruc, inflat d'orgull, pagant un got, exclamà: doncs ja ho sé tot! I ruc, quan va venir, se'n van tornar i de ruc mai més passar.